Escolto l'ona de la platja, amb veu de sorra atenuada com un ressò que es desa. Sóc el fang que modeles, entra en mi el que em conté. La llengua de plata, el bes, la llibertat animal del gemec, la saliva. Arriben les ones que em porten a tu, ets llum espiral. Es mou la serp, llisca suau, amunt del braç celeste. Tu reculls el pa d'or en la pell que exhala l'últim sol de la tarda. Venim del mar. Arribàvem en llargues ones que ens transportaven des de l'origen.